Volem saber com s'introdueix el feixisme italià a l'illa de Mallorca. L'estiu de l'any 1936, la badia de Palma es converteix en una base naval italiana. Mussolini forneix material bèl·lic a les tropes franquistes. A protezione dei connazionali, le grandi potenze hanno inviato navi da guerra. Ecco un incrociatore italiano alla fonda al largo dell'isola. L'ora attuale segnerà per Maiorca una nuova e luminosa affermazione nella storia del Mediterraneo. Els militars revoltats necessiten avions per defensar l'illa. El financer Joan Marc en compra a Mussolini. El 26 d'agost, un avió arriba a Palma. A bord hi viatja Arconobaldo Bonacorsi. Mussolini li ha encarregat la coordinació de l'ajuda militar italiana. Busquem documentació sobre el primer objectiu de Bonacorsi. Anem a Manacor. Molt a prop hi combaten els republicans. En arxius particulars hi trobem que Arconobaldo Bonacorsi es fa dir Comte Rossi. Rossi organitza la falange per crear l'estructura d'un futur estat feixista. Rossi recluta falangistes, crea una guàrdia personal, los Dragones de la Muerte. Aquest és el marquès de Zayas, el cap de la falange mallorquina, la mà dreta de Rossi. Zayas és un fervent admirador del nazisme. Els dragones són 50, tots fills de la classe benestant. Era amic personal de Mussolini i el va enviar ell personalment. El Condes tenia a salvar la situació a Mallorca. Ell va orientar. Va venir com a cosa a part de falange i a part quasi de l'exèrcit. El comte Rossi i els Dragones de la Muerte arriben a Portocristo. Són els últims dies del cap de pont republicà. A Portocristo, els milicians lluiten casa per casa. Rossi i un escamot dels Dragones de la Muerte intervenen en els combats. Jo els veia molt malament sempre. Sempre. Pesar que reconeixia que com a la guerra en aquell moment tenien una efectivitat, perquè per allà on passaven feien por, perquè anaven coberts d'armes. A Portocristo, Rossi es crea una imatge de guerrer llegendari. Els feixistes també converteixen Mallorca en una estratègica base aèria. S'habiliten els aeroports per rebre els bombarders trimotors italians. El dia 5 de setembre bombardegen la flota republicana en retirada. Amb un atac combinat de l'aviació i l'exèrcit, ocupen el cap de pont. Rossi comença la cacera dels milicians republicans que no han reembarcat. Todo lo que cogemos aquí, todo se tumba. Y claro, todo lo mataba, todo. En quant a cooperació, a la victòria no hi ha dubte que va existir. Yo me recuerdo que había dos aparatos en medio de la playa y nosotros lo querían sacar. Tuvimos toda la fuerza, pero era todo acompañando, pudimos arrancarlo y todo. Els feixistes s'apoderen de tot el material militar abandonat pels republicans.
los cadáveres los metían allí, cerca, a un rincón de la playa, un olor que no te ponía la mano así, es muy fuerte el olor de la persona. En aquest bar de Porto Cristo, els feixistes capturen una dotzena de milicians. Els maten, els llencen al pou, després cremen els cadàvers. Rossi comanda les accions de represàlia. Rossi proclama: fucilate subito, nessun prigioniero, tutti Rossi fucilati. Allí la playa de Porto Cristo, la playa, decía yo, había un montón. Y era un cementerio de aquí de Manacor, otro, porque los quemaban, yo lo vi cuando pasaba con otro, los quemaban, no entraron ninguno, los quemaban. En aquest lloc hi havia el cementiri de Manacor. Aquí afusellaven els republicans. Jo tot d'una me pensava que eren troncs de figueres de moro i quan mai ja eren persones que cremaven a davant del cementeri ardells i viates. Les víctimes estan enterrades en una fossa comuna, sota aquest pàrquing. Rossi declara: soy un fascista venido voluntariamente a España para poner a disposición de los falangistas españoles mi ente y mi brazo. Enfilava allà com si fos en Napoleó. Les fotografies que han vist de Napoleó i del comte Rossi allà com si fos... Els altres no pintaven res. El 6 de setembre s'organitza una desfilada a Palma. Rossi ho aprofita per fer famosa la seva imatge a cavall. Amb dorsats i medalles i... un vestit de falangista blau. Rossi és el símbol de la força feixista que està conquerint el món. Va anar per Bonn, baixant així, que de ser jo amb tant d'anys. Sé que era un dia d'això d'aigua, que me'l guanyaven tots. I... Plou intensament. Els voluntaris de la Legió de Mallorca i les tropes que han lluitat a Porto Cristo desfilen durant hores. Los soldados de Franco no se mojan. Digo, no se mojan. Hasta los huevos. Sortia tot el poble en el carrer i sortien per aplaudir. La desfilada de la victòria és apoteòsica. Vaig sentir un gran espanyolisme i una gran satisfacció per aquella victòria obtinguda. Això és veritat. Exhibeixen les banderes, camions blindats i els canons republicans. Els feixistes mostren al poble tot el botí de guerra portat des de Porto Cristo. En un arxiu hi trobem un document militar. Els vencedors hi detallen tot el material abandonat o capturat als republicans. Aquest va ser el quarter general de Rossi, a Palma. Aquí s'instal·la amb la seva guàrdia i rep ordres directes d'Itàlia. Era preciós sota el Mediterrani, era preciós. I el van requisar els italians. I hi van muntar dins el menjador una avioneta per fer una festa. A l'Hotel Mediterráneo, Rossi organitza festes amb dones de l'alta societat. Té una gran capacitat de seducció. Les dones se sotmeten als seus capricis sexuals. Tots anaven en dones, tots anaven en dones. Rossi també fa venir prostitutes de casa a Helena. És un bordell que és a prop. Contra Rossi va tenir una dona. Jo crec que era la dona més guapa d'Espanya.
el sentit de família. Mai cap italià el vaig trobar guapo ni elegant ni res. Me feien unes ganes de pegar-li una potada així a la panxa, que de si era guapo o si era lleig. El triomf a Mallorca serveix per engegar una important campanya de propaganda feixista. Rossi organitza la filmació d'aquesta pel·lícula. Difon els fonaments de la ideologia feixista. Le organizzazioni falangiste, tendenti a ripristinare in tutta la Spagna l'ordine sovvertito dalla febbre comunista, hanno in Palma di Mallorca un intenso vivaio. La parte civile della popolazione partecipa intera al movimento nazionale che stringe nel nodo della falange cittadini di ogni età e di ogni condizione. Il nuovo grido di fede prorompe dal petto delle moltitudini adunate nelle piazze di Maiorca mentre il cannone tuona nel continente spagnolo. Molta gent se feia feixista per por, però eren de dretes, perquè Mallorca és de dretes. I la gent sempre ha estat molt feixista, molt de dreta. Dic feixista de dreta, dic feixista perquè els de dreta són més feixistes que els d'esquerra. Aquí no tenía que ser de Falange a Russo, de España. Y llega un momento. Vamos defendían dos partidos. Hi havia falangista, que era falangista perquè no el tancassin, o per tenir feina, o per estar bé en el senyor, en el capellà, o en el això. L'altre, dolent, sense entranyes i sense això. Els militants d'esquerra són perseguits. La gent també té por dels continus bombardejos republicans. Ma mare me'l va dir, papà, està amallat. Se'n va anar a Camp o Travessa fins a Vilafranca, 40 quilòmetres. Molts republicans es refugien en finques allunyades de Palma. Els pagesos els demanàrem si mos podien dar un pot de menjar. Mos daren un pot de pa i un bossi de formatge, i a més hi havia una font molt freda allà que feia una pica i hi havia peres en fresc i allà menjar. Qui dona refugi als fugitius és empresonat. Mos n'anàvem sempre sense dir, mos n'anàvem, a fi de que no poguessin seguir una pista nostra. Altres fugitius s'amaguen als boscos. I deien el mort de fort que era. I s'havia anat a refugiar ell, amagar, i el varen anar a caçar, no me'n recordo si eren 4 o 5 falangistes. I res, el varen descobrir a dins d'Espinar, i allò li varen tirar. Alto, i ens ho va trobar, i pam, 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 pam. Vàrem anar a veure què passava allà, i d'això. I per cert, perquè un va dir, diu, he estat jo que hauria tirat primer. Diu, no, he estat jo que l'he ferit. Diu, no, que he estat jo. I pensava igual que si hagués estat un jabalí que l'havien anat a matar. Amb l'anomenat Auto de la Muerte, els dragones de Rossi fan un sinistre recorregut per l'illa. La cacera és obstinada. Deixa innombrables cadàvers als pobles de Mallorca. Mano dura, pues. Hombre, yo es que se movía lo pagaba. A través de la propaganda, la joventut se sent afalagada pel nou règim.
la gioventù falangista, inquadrata nella ferrea geometria delle legioni, armata non solo materialmente, ma spiritualmente per l'affermazione di una superiore civiltà, trova nelle piazze d'armi e negli stadi il suo diuturno esercizio, che tempra anche l'adolescenza e l'infanzia, prima di essere chiamata al severo cimento della battaglia, in cui anela di affermare le sue doti di combattività e di ardire. Els al·lots anaven, els tenien trastornats. Sí, ui, anaven vestits de fascista, però no perquè sabessin què era el fascisme. El lot de 6, 7, 10 anys que saben què és. Jo vaig ser el número 1, que me vaig apuntar com a fletxa naval. En Nadal Antelmo és un nen que enrolen a la Marina. Com molts infants, és militaritzat. Ens van donar roba de marina, gorra, van tenir professors de matemàtiques, de maniobra, en fi, Per al feixisme, és vital ensinistrar els nens en els valors de la disciplina militar. Vam fer un curs de 3 mesos a la base de radiotelegrafista, després vam fer un curs de senyalers, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, i amb això però ràpidament. Els nens militaritzats es consideren uns afortunats. Per fer una Espanya gran, han d'ajudar a formar un exèrcit fort i una falange entusiasta. Els republicans abandonen a Eivissa. Rossi n'és informat i reacciona. Envia el destructor italià Malocello cap a l'illa. Una setmana després, una flota salpa de Palma. Rossi i un grup de dragones de la muerte hi han embarcat. Els italians també han mobilitzat 2 companyies de paramilitars de la Legió de Mallorca. La flota feixista arriba a Eivissa. Varen posar la bandera republicana de la morada amb una bandera blanca. La flota es prepara per desembarcar. El 20 de setembre que va venir el barco aquest, la tropa, si vostè se'n dona compte, la bandera de la FAI i la bandera de Falange és molt apareguda. Hi havia un home que li deia en Quilis, que va dir «Viva la FAI!» i de dins el barco li foteren un tir i el mataren. Encara no havien desembarcat que ja varen matar un. Els feixistes desembarquen i ocupen la ciutat. Al castell hi troben un centenar de militars morts. Els han afusellat els milicians republicans abans de marxar. En el fusilament d'allà dalt no hi va anar cap ibicenc, Això quasi li puc garantir, ja. Al passeig de Vara de Rei, la falange s'instal·la en aquesta casa. Llavors, sota el Montesol, estava tot espillat de sacs d'arena i allí tenien el quartel general els italians. Rossi ordena als falangistes que no facin presoners. S'executa els republicans. El conde Rossi, tothom en el braç a l'aire, saludant-lo com si fos el César. Era un home que imponia, duia un làtigo en sa mà, bueno, un fanfarrón italià. El cop d'estat havia sorprès el banquer Sainz i la seva família, estiuejant a Eivissa. Han estat amagats mentre els republicans han governat a Eivissa. El pare de Rafael Sainz aconsegueix pactar amb els italians. Hablaron con el capitán. Le explicaron que había una familia que era de Madrid, que estaban desplazados, que no tenían nada y que lo que querían era, tenían medios, si llegaban fuera de España, para desenvolverse. Pero que
había que llevarles de caridad, vamos. Y entonces dijo, pues que vengan. Embarquen 15 persones. La família viatja en un dels primers vaixells de la flota feixista que surt d'Eivissa. La família Sainz desconeix quin és el destí del vaixell. Nos reúnen en la cámara del destructor y un personaje extraño, vestido de marinero, con una barbita, pero que daba la sensación de que era el que mandaba. Luego nos enteramos que era el conde Rossi, y ese fue el que le contestó. De Italia nada, olvídense de Italia. Y entonces Juanito se levantó y dijo que él no pensaba ir a Mallorca, que o le llevaban a Italia o al extranjero, o que nos habían mentido. Y eso le fastidió muchísimo al de la barbita, decir que era un mentiroso. Se levantó y dice, aquí no miente nadie nada más que usted. Y le cruzó la cara con un bofetón que le rompió la cara a Juanito. Nous vaixells italians i alemanys s'incorporen a la flota de Franco. Ara el port de Palma serà el gran centre d'operacions navals dels feixistes al Mediterrani. A la pel·lícula Arriba a Espanya s'utilitza tota la parafernàlia de les antigues legions romanes. Ogni giorno nuovi proseliti e nuove vittorie potenziano le falangi che nell'esaltazione dei valori religiosi e morali, nazionali e civili, si ripromettono di instaurare nella Spagna martoriata una nuova era di pace, di progresso e di giustizia sociale. La propaganda feixista es mostra amb contundència en aquesta pel·lícula. Rossi utilitza els balcons dels ajuntaments. Proclama que fan una croada para liberar Europa de la inmundicia comunista. Rossi diu, es un deber para el triunfo de la civilización empuñar el fusil contra los blasfemos de Dios y los traidores de la patria. Rossi es converteix en un heroi. La població li manifesta una admiració incondicional. El feixisme s'estén amb rapidesa per tota l'illa. Les ràtzies de l'anomenada depuració falangista duren 4 mesos. A la 1:30 de la nit, esbocaven la porta, guàrdies civils i falangistes en la colada. Pam, pam. I va venir el meu cunyat, el Judit, i me diu, què feim? Què vol fer? No podem fer res. I va obrir la porta i van estallar tot el que jo estava dins del llit, pistoles i de tot això. Els detinguts pels escamots feixistes són portats al magatzem de fusta de Can Mir. En aquest lloc, ara hi ha el cinema Augusta. Can Mir va ser una presó on sí que hi havia 2.000 persones, jo ara no ho sé, n'hi posaren 6.000. L'Antònia París té 12 anys quan arriba a l'estació de tren d'Inca. Ve a Palma per veure el seu pare, que està empresonat a Can Mir. Vaig veure el cap del papà i me feia així. Vaig telefonar, li vaig dir, mamà, he vist el papà, oi, que t'ha dit, i me deia coses, però jo d'allà no el sentia. Nosaltres no l'hem pel carrer, sinó que havíem parat una paret que tenia d'haver 5 o 6 metres d'altura, i damunt d'aquesta paret havíem parat un passillo i hi havia sentinel·les que se passejaven de part a part. Al costat de l'estació de Sóller hi ha el mur que dona a la presó de Can Mir.
Trobem un dibuix fet per un dels empresonats. És l'únic document que mostra les condicions de la presó. Pues en terra. És que li havien enviat ja, li havien enviat un matalacet de casa seva, això, i havien fet un altre que no en tenia, i així. No, la camaraderia allà era grossa. La Martina Serra arriba a l'estació de Sóller. Té el pare i el germà empresonats perquè són republicans. Corre perill, però té un contacte. Espera fer-los arribar a menjar. Nosaltres ja sabíem quan havíem d'anar a passar-los el menjar, perquè si no ens feien passar molta fam. El menú era sempre el mateix. No sé si era de matí o al migdia o al vespre, però mongetes al migdia o al vespre. I moniatos en la pell i tot. Mos daven per dinar una cuarotada grossa de boniatos, sense pelar ni rentar, que baix del caldero havíem dit de terra. Per això, intrigat. Passava el que podíem, pa con sobrassada, qualque truita que fèiem, i els posàvem la truita dins d'això de pa. Als voltants de la presó, la vigilància és contínua. I hem d'esperar vespre passant les 10, perquè si no hi havia guàrdies per allà, policies. També hi ha altres dones. En qualsevol moment les poden detenir o fer fora. Hi ha algun guardià que s'arrisca i entra a menjar, roba i paquets a la presó. Però molts dies els presoners no reben res. Teníem aquest amic al vespre, per això al vespre feia més bon passar, i moltes vegades ja no ho podíem anar i havíem d'anar a jeure dins el vagó del tren de Sóller. Moltes matinades la Martina va acabar dormint de qualsevol manera. La Martina passava clandestinament notícies i cartes als seus familiars. Les amagava al folre de les jaquetes del germà. Encara conserva les cartes escrites a la roba. La Martina va patir la tortura feixista. Jo el vaig dir a aquest senyor, per què me tancau? Diu, perquè vostè diu, passa periòdics i la fan responsable vostè. I a meva germana també la van agafar, que s'havia amagada. A la germana de la Martina l'acusen d'espionatge i la torturen. Les dones són vigilades per les monges i les guàrdies de la secció femenina. A la pobla no en donaren més que nosaltres, m'apareix, perquè són un feixistats tots. Sabíem aquí que els torturaven, de qualque manera. Sabíem d'oli de racino, que els donaven per beure. No vull dir res més perquè ja està bé. L'Antònia París fa cada dia el mateix recorregut per portar menjar al seu pare, empresonat a Can Mir. Un dia que vaig anar a donar-li dinar, me van dir, nina, no, a ton pare l'han amollat avui de matí. Que bé, jo. Quan li diuen que el seu pare ha estat alliberat, l'Antònia el busca desesperadament. El cercau pel carrer, el cercau allà on m'ho està mullat, està mullat. I segons deien, els s'enduien per Porreres, un poble de Berinca, a darrere del cementeri. I els deien, els s'enduien amb camions d'aquest de càrrega, drets a darrere. Obrien la porta així i els deien, au, sortiu que estàu en llibertat.
se tiraven a dins, hi havia 4 o 5 pols secs, a porreres, i els tiraven. Hi ha molt d'ossos, però no podien dir res nosaltres, no podíem anar a cercar res, mai. Ni ha sense democràcia, tot han pogut anar a cercar res. El comte Rossi fa discursos i arengues a tots els pobles de l'illa. Des d'aquest balcó de Manacor diu: restauraremos en Europa el antiguo imperio romano. Ell entrava a Manacor, arribava a la plaça Major, agafava la primera escala que trobava i pujava fins al balcó i des del balcó feia el seu sermó. Para mi, pues de un charlatán. Era más. Para mí. Rossi proclama: si es necesario mataremos a padres, madres y a hijos para que la maldita semilla marxista no fructifique. Discursos y discursos y discursos. Y con discursos no se gana una guerra. Rossi encomana entusiasme patriòtic a la joventut. N'hi havia que li posaven les mans, n'hi havia que li donaven la mà, n'hi havia que l'abraçaven i n'hi havia que no li deien res. I ell anava fent el seu camí. Les desfilades són bàsiques per promoure la propaganda feixista. Rossi diu: debe terminar la lucha de clases. Hemos de organizar nuestras actividades para el Estado. En els seus discursos demana l'or i les joies a la població. Jo li he sentit que deia: tothom ha de donar so que té, perquè si no el doneu no poden comprar avions i els rojos, els dolents, morgonyaran. I nosaltres tenim una màquina que aniran de casa en casa i sabrem so que té. Això jo l'he sentit. Els feixistes aconsegueixen que la població doni voluntàriament l'or i les joies. Rossi afirma que l'or és per ajudar a la victòria feixista. Qui no en dona voluntàriament és acusat d'antipatriota. Una màquina per detectar so. Enganava la gent d'això, detectant so, i és que el trobarem, el durem a tancar. La meva tia va posar en la paret el pagó que tenia perquè el conde Rossi va amenaçar d'aquesta manera. Me varen prendre l'aliança, me varen prendre, me van fer llevar les recades i una cadena que duem. Això per mi descaré, un falangista. La gent té por i fa donacions. M'enviaren una creu, així que la guard, ben guardada, així. A qui fa donacions se l'obsequia amb aquesta creu. A Mallorca s'imposen els expedients de sang. Hi ha dones que es volen casar amb italians i alemanys. Han de demostrar que no tenen sang jueva. Aquí hi havia la seu de la secció femenina mallorquina. Le donne cooperano attivamente, preparando quanto può essere di necessità e di conforto ai combattenti e alla causa. Per a moltes joves, entrar a la secció femenina significa pertànyer a un món nou. Algunes joves consideren que la falange les allibera de l'esclavitud dels costums tradicionals de l'illa. A Manacor, Rossi prepara una nova pel·lícula. Vol mostrar al món que el feixisme és invencible. Le vie e le piazze si popolano di un esercito in numere. L'inquadramento dei volontari nelle falangi cementa e rinforza nella disciplina e nella mutua assistenza il partito dell'ordine che ha sferrato la sua offensiva.
La propaganda feixista arriba al clímax amb la pel·lícula sobre la batalla de Porto Cristo. Rossi la dirigeix. Els actors són els Dragones de la Muerte. L'acció es desenvolupa en les ruïnes del camp de batalla. La realització té un caire èpic, encaminat a mostrar l'eficàcia militar dels Dragones. En la reconstrucció de la batalla, Rossi presenta els falangistes com els salvadors de Mallorca. En els arxius privats trobem més documents. Els militars feixistes acusen Rossi de sanguinari. Afirmen que estan cansats de les seves extravagàncies. No volen obeir-lo més. Palma, 26 d'octubre. S'hi apleguen falanges armades, falanges femenines i organitzacions juvenils. S'organitza una desfilada de 30.000 persones a la plaça de Toros. Rossi diu: "He empezado la obra falangista y hago votos por la prosperidad de España y Italia". Els militars no saben com posar fi al poder que té Rossi. Hi havia un falangista de mia, que sempre que me veia pescaré me deia: "No se salvarà ton pare, el matarem tanmateix, el matarem". Feien por per allà on passaven, però a mi simpàtic no m'ho agrada mai. Mai. Ni va col·laborar mai amb ells, en res ni per res. I n'hi havia 2 o 3 que els coneixia personalment. Por defender mi bandera, cualquier cosa haré. Con razón y sin razón. No tengo ideas, pero soy español y es mi bandera, mi madre. En circulen per Palma, si no ha mort fa poc, que li deien el fornaret, perquè que seva tenien un forn. I aquell quan volia matar, ja estava satisfet. Al vespre, els sortien a altes hores de la nit, amb un taxi, amb una sol de s'enduien a la carretera de Formentor. Hi ha un precipici enorme i a les mans darrere els tiraven vius a baix. I jo, un pagès d'aquesta finca, em va contar que un dia se va trobar l'esqueleto en casa d'un amb els braços o els ossos fermats darrere. Va durar 2 vespres els falangistes pel carrer, voltaven la presó de Germia, cantant que era el sol i la cabeza de los presos, i la cabeza de los presos, i nosaltres estàvem allà, la cabeza de los presos. Hi havia un tinent, que aquest tinent va treure una metralladora de fora, així. És dir, que aquest va dir, aquí no entreu. Però venien per nosaltres. El 23 de desembre, el comte Rossi abandona Mallorca. Mussolini ha deixat de donar suport a Rossi. S'ha convertit en una nosa per a la política italiana en l'Espanya franquista. La repressió a l'illa continua i adopta noves formes. Els militars celebren consells de guerra i acusen els civils de col·laborar amb l'enemic. Ho vam posar tot 28 en el banquillo. I llavors hem fet judici, però no van nomenar ni aquest, ni aquest altre, ningú. Se va fer judici de 28
penen de mort, 24 penen de mort. Hombre, de anarquista peligroso capaz de cometer cualquier atrocidad. Això era una cosa. Cualquier atrocidad. De vez un quart d'hora, per dir-li la veritat, de vez un quart d'hora per 28, perquè en no res ja, com que ja estava fet. Demanaven 17 penes de mort i en condenaren de 8. La repressió continua. Això és el camp de Sant Coletes. Em van dibuixant. Aquí volia el gros dels fusellaments. Anem al cementiri de Son Coletes. Parlem amb un testimoni directe de la repressió a Manacor. Llegaba al cementerio, se les hacía bajar. Fuera, siempre fuera, ¿no? Dentro estaba prohibido, ¿no? No era el cementerio, había sido el cementerio. Había sido así como. Ahora vuelve a ser cementerio. Porque el cementerio estaba abajo de la iglesia, muy cerca. Ahora son casas ya. ¿Y les vendaban como en las películas los ojos o nada de esto? ¿Qué quería? Se les preguntaba. Al cementiri de Manacor hi ha una placa que recorda els afusellats. ¿Es duro fusilar o no? Apunte el juego. A Palma, el mur del cementiri era un dels llocs escollits per dur a terme les execucions de la gent d'esquerres. Els detinguts eren portats en grups i en autobusos fins a aquesta paret. La Jana Marquès recorda el dia que van afusellar el seu pare. I jo de matí a les 6 me vaig despertar sobresaltada perquè vaig sentir un tir, però un tir com si m'haguessin pegat de vora. I me vaig aixecar ja. I me vaig posar a plorar. Es va despertar al mateix moment que l'executaven. A les 9 va venir el jutge, me va cridar a les 2, a les 3, a ma mare no. Me va cridar a nosaltres i me va dar la notícia. Davant ma mare no podíem plorar. I jo després me vaig quedar una temporada que no podia plorar. Volia, però no podia. La repressió feixista va causar més de 5.000 morts a Mallorca. Molts havien estat alcaldes i regidors dels ajuntaments republicans. Aquí van afusellar l'Emili Darder, alcalde de Palma. La flota feixista està preparant una expedició des de Palma. El Canàries, l'Almirante Cervera i el Baleares embarquen la marineria. El Baleares hi embarca en Nadal Antelmo, un dels 12 nens reclutats de fletxes navals. Que serà Baleares, 10.000 tonelades. No era molt gros, no un crucero. Antes d'embarcar que vàrem anar a fer una visita i muntatge aquí damunt la torre, damunt unes bones torres, llavors aquí segut damunt un canó. Mira quina filera.
El 4 de març de 1938, la flota deixa el port de Palma. L'esquadra navega cap a Cartagena. El creuer Baleares porta una tripulació de 1.000 mariners. Salto Mando va veure sombres. Varen donar avís als Baleares. L'endemà, 5 de març, la flota navega i res no fa sospitar ningú que han estat vistos per l'enemic. Alguns fletxes navals són al pont de radiotelegrafistes. I això, segon dia, em va ser un fallo. Entens? Perquè, claro, mos varen situar tot d'una. El comandament d'una esquadra de destructors republicans ordena atacar. Disparen. Toquen de ple el creuer Baleares. Els torpedos aquí. Aquí, el pont, tothom que hi havia en el pont, van tirar andanades d'artilleria i varen acabar de massacrar. Aquesta part se va enfonsar més aviat. I aquesta barca se va alçar. Així se va anar escorant, m'entens? Me vaig mullar per les cadenes que hi havia a la part de popa. Mira, aquest som jo. El larguirucho d'aquí és el més jove dels tres. De l'enfonsament del Baleares se'n va fer una pel·lícula que no es va estrenar mai. Aquest monòlit recorda els 9 fletxes navals que van morir a bord del Baleares. 783 mallorquins van morir lluitant en el bàndol feixista.